Si un jugador no pot moure cap de les seves fitxes, ni avançant ni reculant, ja sigui per una jugada normal o perquè no pot desfer alguna figura, se li comptarà una falta i posarà una fitxa de falta del seu color al costat del tauler. A les 3 faltes, el jugador perd la partida. Si la figura que no pot desfer és un trio, se li comptarà una falta i recularà la fitxa que l'ha format una casella, o 2, o les que calgui. Després que un jugador ha comès falta, la tanda passa a l'altre jugador. No es compten com a faltes les tirades sense moviment possible que es fan per posar una fitxa en joc.